Altres tipus de pràctiques que es donen en aquesta cambra i en altres institucions que també estan allunyant molt a la ciutadania dels seus representants, al veure-los com una classe privilegiada. També com li costa a un treballador o una treballadora poder pagar-se unes vacances en estiu, així veiem com les Corts organitzen viatges a Kènia, a Atenes, a Escòcia en la passada legislatura o un intercanvi de parlamentaris a Moscou. Podem veure com s'utilitzen els cotxes oficials per part dels síndics o podem veure com els regals de Nadal, que afortunadament aquesta legislatura no està passant, però sí la d'abans, que mentre a un treballador per a Nadal li donaven 2 pastilles de torró i una botella de sidra, en l'anterior legislatura els regals per als diputats i diputades eren teles de plasma o videocàmeres digitals. Si ajuntem això a que el fet, la realitat de que a un llaurador, a un pescador, per a tindre una jubilació completa, la pensió completa de jubilació, ha de cotitzar 35 anys, o que moltes dones han passat tota la vida assumint tasques que li corresponen a l'Estat. Les dones han fet de geriàtric, d'escoleta infantil, d'hospital, de menjador escolar i no poden rebre la pensió màxima a pesar d'estar tota la vida treballant. Quan això ho comparem amb la realitat de les Corts Valencianes, on els diputats i diputades no van a tindre aquest problema perquè només per estar 11 anys o bé treballant alguns o bé escalfant la cadira altres van a tindre la pensió màxima, doncs jo crec que no és d'estranyar que la ciutadania no veja que al Palau de Benicarló hi hagi molts representants dels seus interessos, per no parlar, clar, dels finiquitos aquests milionaris que una persona pot cobrar independentment de si al dia següent es posa a treballar per a l'administració o a ocupar un altre càrrec de representació.